El senyor Priol s'ha rebut a la porta i també ha rebut i també l'acompanyava el mossèn Robert Atagua, diaca inscrit a la parròquia. En aquests moments, el senyor Priol l'acompanyarà el senyor alcalde a la sacristia perquè pugui saludar el senyor i la senyora vicealcaldessa perquè puguin anar a saludar el senyor arcabisbe, que serà monsenyor Joan, està a la sacristia preparat i revestit per sortir a la processó. Veiem que el senyor arcabisbe ja està format aquí a la processó, per tant el podrà saludar en aquests moments, com ara en aquests moments es veu que es fa, que es troben el senyor alcalde i el senyor arcabisbe. Aquest és el protocol que habitualment es du aquest a terme. Aquest és el protocol, sí. Això sí que no ha canviat. Això no ha canviat. Malgrat la pandèmia, el protocol s'ha de seguir. Sí que veiem que les mans no se les donen pas. Entenem que és una de les mesures per evitar aquests contagis i veiem també que tots porten aquesta mascareta. És un moment protocolari pur i dur. I en aquest moment el senyor arcabisbe està explicant que el pectoral que porta, el pali, aquest ornament blanc que porta al coll, l'any passat no va poder estar a Sant Pere amb nosaltres perquè l'estava rebent de mans de sa santedat el papa francès. Per tant, l'any passat no hi va poder ser i enguany és la primera vegada que hi serà. El senyor Gris es retira a la sacristia una altra vegada per preparar-se per sortir i les autoritats, l'alcalde i la senyora vicealcaldessa, ocuparan els seus llocs preferents al primer banc. Primer banc. Els hi toca per... El banc, mirant el presbiteri, amb esquerra. Doncs veiem ara mateix a l'alcalde Carles Pellicer, també veiem a la vicealcaldessa Noemí Llauradó, preparats per aquesta missa concelebrada que es du a terme avui, dia 29 de juny, dia del patró de Reus, dia de Sant Pere, una missa que començarà d'aquí ben pocs minuts i que podran veure en directe des de Canal Reus Televisió. En aquests moments ja veiem que s'està formant la processó d'entrada, a la qual està encapçalada, es fa amb creu alçada. Aquesta peça també, la creu que encapçalarà, és una peça magnífica d'orfebreria del patrimoni que té la Prioral de Sant Pere. I estem veient a l'esquena el borrelicari amb aquesta vista, amb la rosassa, amb aquesta llum de tarda que il·lumina la rosassa i està també il·luminant el presbiteri. És un moment màgic perquè està a punt de començar l'ofici solemne, l'ofici concelebrat, la missa major de la nostra festa major. Era preciosa, a més, la referència de la rosassa i també del bust de Sant Pere, tan important aquí per molts dels creients i fins i tot dels que no són creients, perquè normalment, avui no ho sé pas, però normalment veiem moltes persones que potser no són creients com a tal i que a Sant Pere li tenen com una devoció. Potser també és més la festa com a tal i el que representa la festa, però vaja, el visca Sant Pere se crida molt. Sí, visca Sant Pere. Arreu tenim tres devocions molt importants. Sant Pere, com a nostre patró, la Mare Déu de Misericòrdia, també com a patrona, i el Sant Crist de la Sang. Les tres devocions més importants de la ciutat. I realment avui estem a la solemnitat d'una d'aquestes tres. I es nota. La ciutat estem, la ciutat s'engalana per poder gaudir i poder celebrar aquesta festa. D'aquesta manera, en aquest moment tenim el detall de les masses que estan a la barana del presbiteri i la bandera de la ciutat, que veiem que és la bandera blanca. La bandera amb el fons blanc i la rosa blanca, que és dels anys 40. L'anterior la podem veure al museu i era tota de color vermell, de color granat, i tenia la rosa de Reus i a l'altra banda tenia a Sant Pere brodat. Feia moviment. Sí, estan pujant. Podem explicar que en aquests moments està la processó d'entrada, està entrant amb els diaques, amb l'encens, tots els preveres. Estic veient també canonges de la catedral que ens hi acompanyen, a part dels preveres, dels rectors de les parròquies de Reus, també hi ha algun canonge de la catedral que va que ens acompanyen, i evidentment sempre a la dreta del senyor arcabisbe, el senyor prior. En aquests moments, aquesta és la processó d'entrada que ocuparà els espais a dalt i que iniciant aquesta celebració. Veiem que tots els mossens fan la reverència davant de la mesa, davant de l'altar. El senyor arcabisbe va amb bàcul, mitra i llueix el pali, que és aquest ornament blanc, com he explicat abans, que va recollir l'any passat de mans del senyor de sa santedat, el sant pare, el papa francès, i li vam posar el nunci de la Santa Seu, que just havia pres possessió del càrrec el dia 21 de desembre a la Catedral de Tarragona.
Doncs si li sembla, Antoni Olmos, historiador i arxivador que avui, i arxiver, que avui ens acompanya amb aquest programa especial, donem pas amb aquesta missa concelebrada del dia de Sant Pere del 2020. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tots vosaltres. És un goig, un plaer poder celebrar per primera vegada aquí, en aquesta diada de Sant Pere, a la Prioral de Reus. Sigueu tots benvinguts, digníssimes autoritats, poble sant de Déu, mossens, tots els aquí presents. Malgrat la situació d'enguany, podem celebrar la festa i per això estem aquí. Una salutació especial a tots aquells i aquelles que seguiu aquesta celebració de l'Eucaristia pel canal de Reus, per el canal de la televisió o per les xarxes socials. I saludo especialment aquells que esteu a les residències, a casa, malalts o als hospitals. Una salutació especial a tots. Sigueu benvinguts. Fem un acte de fe en la presència del Senyor. Al capdavall és Ell el principi i la fi d'aquesta celebració, d'aquesta festa. Fem, doncs, un acte de fe en la seva presència, invoquem-lo i humilment demanem perdó pels nostres pecats. Que heu fonamentat l'Església en el martiri dels sants apòstols Pere i Pau. Senyor, tingueu pietat. Columna i la roca de la fe, Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Gloria a Déu, a dalt del cel. Si
preguem. Oh Déu, vos heu consagrat aquest dia amb la solemnitat dels apòstols Sant Pere i Sant Pau. Concediu a la vostra Església de seguir sempre els ensenyaments d'aquells qui la iniciaren en la fe cristiana. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Lectura dels Fets dels Apòstols. En aquells dies, el rei Herodes detingué alguns de l'Església per fer-los mal. Feu matar amb l'espasa Jaume, el germà de Joan, i quan s'adonà que això era ben vist dels jueus, feu agafar també Pere. Eren els dies dels àsims. El feu tancar a la presó i confiar la seva guarda a quatre esquadres de soldats amb el propòsit de fer-lo comparèixer davant el poble després de Pasqua. La comunitat pregava Déu per ell sense parar. Herodes ja anava a fer-lo comparèixer, però la nit abans, mentre Pere dormia entre dos soldats lligat amb dues cadenes i els sentinelles feien guàrdia davant la porta de la presó, tot d'una l'àngel del Senyor es presentà i la cambra s'omplí de claror. L'àngel tocà Pere, el desvetllà i li digué: «De pressa, aixeca't!» I les cadenes li caigueren de les mans. Li digué: «Cenyeix-te i posa't les sandàlies». Pere ho va fer i l'àngel va afegir: «Pren el mantell i segueix-me». Pere sortia fora i el seguia, sense saber que això que l'àngel feia era de veritat. Es pensava tenir una visió. Passaren la primera guàrdia, passaren la segona i arribaren a la porta de ferro que dona a la ciutat. La porta s'obrí tota sola i ells sortiren, anaren fins a la primera cantonada i l'àngel el deixà. Llavors Pere, tornant en si, digué: «Ara veig que el Senyor ha enviat de debò el seu àngel i m'ha alliberat de les mans d'Herodes i de tot el que el poble dels jueus esperava contra mi». Paraula de Déu. Thank you.
Lectura de la segona carta de Sant Pau a Timoteu. Estimat, pel que fa a mi, la meva vida ja és oferta com una libació vessada sobre l'altar. Ja m'ha arribat el moment de desfer les amarres i deixar el port. Després de lluitar en aquest noble combat i acabada la cursa, em mantinc fidel. I ara ja tinc reservada la corona que m'he guanyat. El Senyor, jutge justíssim, me la donarà quan serà el dia, i no tan sols a mi, sinó a tots els qui enyoren la seva manifestació. El Senyor m'assistia i em donà forces perquè acabés de proclamar el missatge de l'Evangeli i poguessin escoltar-lo tots els pagans. I Déu m'ha salvat de la gola del lleó. El Senyor em salvarà de tots els qui em volen perjudicar i em guardarà per al seu regne celestial. A ell sigui donada la glòria pels segles dels segles. Amén. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús anà a la regió de Cesarea de Filip i un cop allà preguntava als seus deixebles què diu la gent del fill de l'home, qui diuen qui és. Ells li respongueren, uns diuen que és Joan Baptista, altres que és Elies, altres que és Jeremies o algun altre dels profetes. Ell els diu, i vosaltres qui dieu que sóc? Simó Pere li contesta, vos sou el Messies, el fill del Déu viu. Jesús li va respondre, sortós de tu, Simó, fill de Jonàs, això no t'ho ha revelat cap home de carn i sang, sinó el meu Pare del cel. I ara també jo et dic que tu ets Pere. Sobre aquesta pedra jo edificaré la meva església i les portes del reialme de la mort no li podran resistir. Et donaré les claus del regne del cel. Tot allò que deslliguis a la terra quedarà lligat al cel. I tot allò que deslliguis a la terra quedarà deslligat al cel.
Molt estimat poble sant de Déu, senyor prior, preveres concelebrants i diaques, comunitats cristianes de la ciutat, alcalde, vicealcaldessa i presidenta de la Diputació i digníssimes autoritats, representants de les entitats religioses, cíviques, socials i culturals de Reus, molt estimats tots en el Senyor. Com he dit a l'inici, em fa molt de goig avui compartir l'Eucaristia en aquesta solemnitat de Sant Pere, patró de la ciutat, malgrat les mesures preventives vigents en aquest final de confinament després de la pandèmia. No podem fer encara tot el que voldríem o desitjaríem fer, però almenys ara ens podem trobar presencialment i compartir aquesta solemne Eucaristia i aquesta festa. Comparteixo avui amb vosaltres per primera vegada aquesta festa, donat que l'any passat, acabat d'arribar a l'arxidiòcesi, tal dia com avui em trobava a Roma per l'entrega del pal·li a mans del Papa Francesc. Un pal·li que humilment porto avui. Es tracta, per tant, d'una jornada especialment emotiva també per a mi i que avui comparteixo amb il·lusió amb tots vosaltres. La tradicional estructura de la Festa Major de Reus, però, s'ha vist aquest any truncada i no ha estat per motius reusencs, certament. La ciutat, les persones de Reus i les de bona part del planeta hem hagut d'adaptar les nostres vides i les nostres activitats a la incursió d'una pandèmia inesperada i de difícil resolució. Tots ho hem hagut de fer. Les nostres vides han canviat i la festa també. I la vivència cristiana també s'ha hagut de readaptar. Però amb més o menys èxit ho hem fet. El pregó de les festes d'enguany fet per la periodista Coia Ballester el dia de Sant Joan va retornar d'alguna manera als seus inicis radiofònics, perquè cal dir que en els seus inicis, com molt bé explicava el també periodista Josep Bages al Món de Reus, la gent de la ciutat escoltava el pregó des de casa estant, per la ràdio. Tot plegat ha fet que enguany l'essència de la Festa Major de Sant Pere s'ha trobat, segurament sense voler, amb algunes experiències més marcadament espirituals que les que permetien en anys passats la gran quantitat de gent que s'hi aplegava. Perquè la nostra presència aquí, tot i ser festiva, també té a veure amb l'agraïment que la ciutat adreça a Déu mitjançant l'apòstol Sant Pere. Hi ha a les nostres festes una clara arrel cristiana, com hi és a la societat catalana i mediterrània. I certament que està bé reprendre d'alguna forma aquella intenció originària de donar gràcies a Déu per mitjà del patrocini del Sant. Com quan aquí, entre aquestes mateixes parets, s'hi acollien els gremis i confraries per oferir a Déu el fruit dels seus treballs, la intercessió en les seves tribulacions o l'encert en les seves empreses.
entre aquestes parets, per segles s'hi ha ofert la vida de la ciutat, en nom de la ciutat. Les mesures sanitàries actuals semblen contradir la festa, com també almenys aparentment ha semblat que contradeien les celebracions religioses. Però la gent no s'ha resignat, més aviat s'ha reinventat. La nostra presència aquí avui ho referma. Aquest any, davant Sant Pere, demanem a Déu que ens reinventem cada dia com a ciutat, com a comunitat que celebra i prega, com a grup que demana i dona gràcies malgrat tot. Tenim a la vista el bust reliquiari. El devessall de signes petris a la ciutat, des de l'escut a l'arquitectura o al nomenclàtor de carrers i entitats, és també un senyal de la voluntat d'un poble d'encomanar-se a aquell home que fou roca, que fou pedra, on es construí la nostra església, la nostra estimada església, com hem escoltat a l'Evangeli d'avui. Que ell ens encomani també la seva força. Aplegar-se entorn de Sant Pere i de la Prioral les forces polítiques, socials, artesanals, culturals i, evidentment, religioses ha estat molt propi de Reus, és molt propi de la ciutat de Reus. És centre de pregàries. La comunitat fa festa, la comunitat prega, la comunitat projecta. I també avui preguem per tots els que ens han deixat, especialment durant aquest temps de pandèmia. I en aquesta pregària pels difunts no em voldria oblidar de mossèn Ricard Cabré, si bé no mort a causa de la pandèmia, sí que mort durant la pandèmia. Ell que tant va fer per la comunitat cristiana de Reus i pel diàleg entre la fe i la cultura, que pugui fruir del goig, de la llum i de la pau per sempre. Animar el contingut de la paraula de Déu que hem escoltat. A la primera lectura, el llibre dels Fets dels Apòstols ens presenta Pere empresonat i alhora alliberat pel Senyor, com a fruit de la pregària dels fidels i com a signe de que Déu té cura de la seva església. I no deixa de ser significatiu que aquest text sigui un dels darrers en què apareix la figura de Pere, que segons segueix el relat que no hem escoltat, però és immediatament després del passatge que avui hem escoltat, diu que Pere se'n va a un altre lloc, com si d'alguna manera es volgués indicar que cal sortir, que cal anar on s'abulla que sigui per fer present l'Evangeli. A partir d'aleshores, Sant Lluc, l'autor de l'escrit, farà entrar plenament en escena l'altre personatge central, l'apòstol Sant Pau. D'altra banda, a la segona lectura, Pau, en la seva carta a Timoteu, que és una mena de testament de l'apòstol, fa una breu recapitulació de la seva vida, conscient, diu ell, d'haver lluitat en el noble combat de la fe i d'haver-se mantingut fidel. I finalment el text de l'Evangeli torna a tenir com a protagonista Pere, cridat a ser la pedra sobre la qual serà edificada l'Església. Per això avui és també molt oportú pregar pel Papa, successor de Pere, cridat també com ell a ser roca i fonament de la nostra Església del segle XXI. La litúrgia de la paraula, doncs, és avui un esplèndid homenatge a dues figures cabdals del cristianisme, perquè Pere i Pau, per les seves històries personals, per la profunda conversió que van efectuar a la seva vida i sobretot per la missió que els hi va ser confiada, presenten unes biografies que són del tot imprescindibles com a model de persones cristianes i compromeses.
Per això, i com a punt més important de la nostra reflexió d'avui, podem fixar-nos més profundament, sobretot, en la missió que van rebre els dos apòstols que avui commemorem i de quina manera la dugueren a terme. En el projecte de Déu, Pere i Pau foren encarregats de difondre, d'animar i d'enfortir la fe de les persones, creant comunitats cristianes i edificant d'aquesta manera la gran comunitat de l'Església. Pau va arribar a dir fins i tot: «Ai de mi si no anuncio l'Evangeli». Doncs bé, aquest és també el projecte que Déu ens ha confiat a tots nosaltres, els creients, cadascú en les circumstàncies que li siguin pròpies, com recorda el Papa Francesc en la seva exhortació apostòlica, la joia de l'Evangeli. Afirma el Papa: «Cada cristià i cada comunitat discernirà quin és el camí que el Senyor li demana, però tots som invitats a acceptar aquesta crida, a sortir de la pròpia comoditat i atrevir-se a arribar a totes les perifèries que necessiten la llum de l'Evangeli». Aquest discerniment l'hem de fer a nivell personal, a nivell de parròquies, aquí a l'arxiprestat de les parròquies de Reus, i també a nivell de tota la diòcesi. D'aquí les actituds espirituals que a la llum del Concili Provincial Tarraconense d'ara fa 25 anys vam indicar a l'inici de la passada Quaresma. Unes actituds que a causa de la pandèmia que ens ha afectat a tots no hem pogut aprofundir i que, si a Déu plau, haurem de treballar a partir de l'inici del curs vinent. Adoneu-vos també com les paraules del Papa abans esmentades indiquen que tots hem de ser actius a fer present l'Evangeli en els nostres ambients. A tots personalment i comunitàriament se'ns demana el discerniment de veure què ens demana el Senyor a cada moment, a cada moment. De fet, les paraules del Papa fan ressò d'unes altres del Concili Vaticà II, que en la seva Constitució sobre l'Església expressa que els laics i laiques, fins i tot ocupant-se en afers temporals, poden fer i han de fer-la una labor excel·lent en l'evangelització del món, i cal que tots cooperin a l'expansió i a l'increment del regne de Déu. Els sants apòstols Pere i Pau ens empenyen a treballar perquè arribi a tots el regne, que és regne universal i etern, de santedat i de gràcia, d'amor, de justícia i de pau. La gran utopia cristiana és fer possible aquest regne. Aquest regne on els pobres i els descartats en són els predilectes. Per aquest motiu, també, davant la crisi a conseqüència de la pandèmia, sentim i tinguem predilecció pels pobres i desvalguts i contribuïm d'acord en els projectes eclesials de nivell social que tinguem al nostre abast. Estimats i estimades, la missió de l'Església seguint els sants apòstols és evangelitzar. Tots tenim aquesta missió evangelitzadora. Per això podem dir que tots som Església. Sí, tots els cristians i cristianes som avui Església, poble sant de Déu, que fa camí en aquest món, com diu el Concili, i formem part d'una comunitat mitjançant la qual visualitzem l'Església allà on estem. Que n'és de bonic i de profund visualitzar l'Església en aquesta comunitat prioral de Sant Pere de Reus, així com de les altres parròquies de la ciutat. Som Església, sou Església, sou Església, amb les llums i les ombres que cadascú porta. Però tampoc no siguem pessimistes,
perquè sovint quan ens posem a analitzar com es troba la nostra comunitat tenim tendència a fer més aviat una anàlisi sociològica, merament sociològica, que no pas un discerniment evangèlic. És a dir, cerquem merament els possibles factors externs de caire polític, social, econòmic o cultural presents en el context en què ens trobem, però fent poca lectura interna a la llum de l'Evangeli. D'aquí que el Papa Francesc, seguint les paraules de Sant Pau VI, diu en la seva exhortació apostòlica abans esmentada: «Encoratjo a totes les comunitats a una sempre vigilant capacitat d'estudiar els signes dels temps». Si exercim aquesta vigilància, aleshores valorarem molt més positivament tot allò de bo i noble que es troba al nostre voltant i que esdevé llavor d'Evangeli. Aleshores, com afirmava a la carta pastoral de la passada Quaresma, tindreu una actitud de diàleg i de proposta positiva de la fe cristiana en els nostres ambients, tenint la capacitat d'esperar el moment oportú, l'hora oportuna, el respecte a la situació i al procés personal de l'altre, amb la capacitat d'ajudar i d'acompanyar en l'espai de l'altre, amb una actitud atenta i vigilant per tal de cercar en tot moment l'hora de Déu, l'hora de Déu. Per tot el que hem dit, per tant, la millor manera d'imitar els dos grans apòstols Pere i Pau és que sapiguem ser la imatge visible d'una església ben definida, una església de servei, una església de missió, una església d'evangelització, una església de corresponsabilitat, una església de diàleg, una església de participació, una església que esdevingui més existencial que essencial, una església que esdevingui més plural que globalitzadora, una església que sigui més encarnada en la humanitat que no pas una institució jurídica, una església més comunitat que no pas estructura social. Que els sants apòstols Pere i Pau ens enforteixin en la fe i ens ajudin a construir aquesta realitat i aquesta imatge d'una església plenament fidel a l'Evangeli. Crec en un Déu pare totpoderós, creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic fill seu, Senyor nostre,
en el goig de la solemnitat dels sants apòstols Pere i Pau, implorem la misericòrdia divina per l'Església, edificada damunt la roca de Pere, i demanem pel món sencer, il·luminat per la predicació de Pau. Per l'Església de Déu estesa de l'Orient a l'Occident, pel Papa Francesc i tots els bisbes, a l'exemple de Sant Pere, puguin conduir fidelment al poble de Déu al coneixement de l'amor de Déu. Preguem al Senyor. Pel dirigent del món i particularment per les autoritats civils de la nostra ciutat de Reus, que busquin sempre el bé comú de tots i per la intercessió de Sant Pere no els falti l'ajuda del Senyor. Preguem al Senyor. Per les nostres comunitats cristianes de Reus, que per la intercessió de Sant Pere sapiguem ser testimonis del Crist ressuscitat, entra en la nostra convivència, preguem al Senyor. Pels malalts i pels necessitats de la nostra ciutat, que puguin experimentar la compassió i l'ajuda de tots per viure dignament i sentir-se acompanyats, preguem al Senyor. Pels afectats del Covid-19 d'arreu del món i particularment de la nostra ciutat de Reus, per les famílies que no van poder acompanyar els seus difunts durant aquest temps de confinament, pels qui han quedat sense treball per causa d'aquesta pandèmia, que el Senyor sigui la seva força i consol per tots. Preguem al Senyor. Per tots nosaltres reunits aquí, per la intercessió del nostre patró Sant Pere, puguem sempre i a cada moment viure en la pau i la salut i ser testimonis de la misericòrdia de Déu. Preguem al Senyor. Protegiu, Senyor, aquest poble que cerca sincerament el vostre rostre i per la intercessió dels sants apòstols Pere i Pau, concediu-li els béns que us ha demanat. Per Crist, Senyor nostre. Thank you.
Adeu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que l'oració dels apòstols, Senyor, acompanyi les ofrenes que consagrem en honor vostre i ens ajudi a donar-nos a vós en la celebració d'aquest sacrifici. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè ens concediu l'alegria de celebrar la solemnitat dels vostres dos sants apòstols. Pere, el capdavanter en la confessió de la fe. Pau, el que la posà a plena llum. Pere instituí la primera església amb la resta d'Israel. Pau evangelitzar els altres pobles cridats a la fe. Així, per camins diversos, tots dos aplegaren l'única família de Crist. Els uneix una idèntica corona i tot el món els venera. Per això amb tots els àngels i els sants us lluem amb goig, tot dient. Sant Déu i Pare nostre, i amb rous canta lluances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, oh Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, al vespre en què el van trair, prengué el pa i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donà als seus deixebles tot dient: «Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles tot dient: «Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang,
la sang de l'aliança nova i eterna vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Mireu l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits, en primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols, Sant Pere i Sant Pau, i els màrtirs, i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra església, que encara peregrina la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe que ens presideix Joan, amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i tots els que han sortit d'aquest món a la vostra amistat. Admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Nosaltres no sabem què hem de demanar per pregar com cal, però és el mateix Esperit que ve a ajudar la nostra feblesa i que ens ensenya a dir: facis la vostra voluntat, així a la terra
deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre. Senyor nostre Jesucrist, que diguero als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Que la pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. El cos de Crist. Antoni, estem veient ara el moment de l'Eucaristia i és un moment important dins de la missa, però també veiem que és molt important l'escenificació. El color roig és molt present, l'hem estat veient durant tot aquest ofici.
el color litúrgic que estem en aquest moment, estem en moment de la comunió, s'està repartint la comunió, seguint les normatives actuals, s'agafa amb les mans, es pot combregar la boca, per recomanacions pel tema de la salut. I el que em preguntaves del color vermell és el color litúrgic propi dels dies dels màrtirs. I avui Sant Pere i Sant Pau són màrtirs. Sant Pere va ser martiritzat l'any 67 a Roma, tal dia com avui, i per això avui celebrem. I aquest color vermell està prenent a tot arreu. Veieu que està present amb les casulles, amb les dalmàtiques, amb les casulles dels preveres, amb les dalmàtiques dels diaques, amb les flors, amb el domàs, fins i tot el domàs que hi ha a la mesa, que és el que hauria d'haver l'ambó, amb l'escut de Sant Pere, amb les flors, aquestes flors tan maques. La veritat és que sí, que muden molt, que les veiem ara mateix en pantalla, aquestes flors que estan al bell mig d'aquest altar. Sí, són antúriums, i fixeu-vos que aquests antúriums justament els han fet de color vermell, és el color litúrgic propi d'aquí. Fixeu-vos també que la carrossa amb la qual desfilarà Sant Pere, aquesta carrossa feta ex professo expressament per avui, per poder fer aquesta processó per dins de l'església, també té les faldilles vermelles. Com sempre, també les tenen vermelles, roges, granates. Sempre aquest color també les tenen la carrossa gran que habitualment acompanya. I el tàlam, que enguany tampoc no veurem, el tàlam també és vermell, amb brodats d'or i amb la rosa de Reus. I per què no el veurem, aquest tàlam? Perquè el tàlam és portat per uns membres que estan aquí al presbiteri també, asseguts aquest cadirat, que són una secció de la Real Congregació de la Puríssima Sang, són els cavallers del Sant Sepulcre, que porten tant la carrossa, que ajuden a moure la carrossa, com el tàlam, que és el toldo, diguem-ho així, expliquem-ho, que cobreix Sant Pere quan surt al carrer. Com Sant Pere no ha de sortir al carrer, la relíquia, el bus reliquiari, no sortirà al carrer, no ha de sortir, no necessita el tàlam, si no hi sortiria. Com el dia Corpus, tampoc no vam utilitzar el tàlam, que també que és el blanc, i avui és el vermell. És també uns tàlams magnífics que hi ha aquí a la Prioral. Els cavallers del Sant Sepulcre són ja els responsables de portar sota tàlam la imatge de Crist jacent al sepulcre a la processó del Divendres Sant. Per tant, ells ja tenen molta pràctica en portar el tàlam. I fa uns 20 anys que són els responsables de portar el tàlam i de portar la carrossa. Abans ho feien els joves del barri. Mira, ara veiem la relíquia. La relíquia de Sant Pere, amb l'hospital, amb tota aquesta corona de rubins que l'acompanyen. Amb la peça aquesta de plata que tenim aquí al davant, aquest detall és una peça magnífica. La relíquia està autentificada ja des del segle XVII que va vindre. I a dins hi veiem unes lletres. Podria ser que fiques Pedro? I fica Sant Pere, Sant Petrus. Sant Petrus. Clar. Les imatges parlen, no són imatges mudes. I a part de tindre les dues claus, té les lletres que diu el que són. Normalment, els calzes, totes aquestes peces que utilitzem litúrgicament, són figures parlants, els expliquen què són. O ens ho diuen pel color que tenen i la simbologia, o directament ens ho posen per escrit. Per un detall que tenim, a la Real Congregació de la Puríssima Sang, els calzes que tenim, els calzes us ho expliquen. Jo sóc el calze de la Real, de la Confraria de la Puríssima Sang de Nostre Senyor Jesucrist de Reus. Sí, en aquell moment érem encara Confraria la Sang, però tenim el calze del segle XVII. I ho parla, és un calze parlant, ens diu, jo sóc de la Sang de Reus. Aquí també ens diu, la relíquia ens diu, jo sóc la relíquia de Sant Pere. A més, aquesta relíquia ho vèiem abans, envoltada de rubins. Casualitat, també, totes roges, aquestes pedres precioses. Totes roges, el color dels màrtirs. El bus reliquiari està fet amb dues de les... Vam haver un regal d'un reusenc, al segle XVII, per poder agrair els bons serveis que li havia donat la ciutat i els bons informes per poder entrar a l'Orde de Calatrava. I va regalar 10 barres de plata que van vindre des de Mèxic. Volíem fer un tàlam amb 10 barres, però 10 barres pesaven molt, 10 barres massisses. El tàlam actualment és de 8. I dues les van decidir emprar i portar-les a l'argenter de Barcelona, Francesc Via, perquè confeccionés aquest bus reliquiari que tenim actualment. Ben aprofitat. Per això tenim les barres de plata originals, les hem perdut. Però aquestes dues, la plata d'aquestes dues, encara la podem contemplar ara, amb aquesta peça magnífica d'orfebreria de l'Escola Catalana. Les masses de plata de l'Ajuntament són del mateix autor, del Francesc Via, són posteriors, de l'any 1712. En aquest moment veiem que s'ha acabat, estem en la postcomunió, qui ha volgut dels presents ha pogut combregar, i en aquest moment el senyor arquebisbe continua la celebració. L'escoltem.
Concediu-nos, Senyor, els qui hem rebut aquest sagrament, que de tal manera visquem en la vostra Església que perseverem en la fracció del pa i en la doctrina dels apòstols, i ferms en la caritat, tinguem un sol cor i una sola ànima. Per Crist, Senyor nostre. Donem gràcies a Déu per aquesta Eucaristia, pel que suposa de vertebrar i contribuir des de l'experiència cristiana a la cohesió de la història de la vida i de la ciutat. I ara, doncs, l'art, la música, en un diàleg de fe i cultura a la reusenca, diguem-ho així, el seguici s'incorpora a la processó. A mi m'han preguntat aquest matí, i enguany no hi haurà seguici? I tant que sí. L'art, la cultura, ben fets, com ho fem aquí, doncs incorporen a la processó a modo de pregària i a modo de diàleg, de fe i cultura, de fe i vida, el seguici en tot el que és la devoció del poble de Reus a l'apòstol Pere. Els convido, per tant, a participar activament i des de l'esperit en aquesta estona que és la processó a l'interior de la Prioral. El que estem veient ara mateix, Antoni. En aquest moment, els cavallers del Sant Sepulcre, una secció de la Real Congregació de la Puríssima Sang, estan col·locant aquest ballard, aquesta carrossa exprofesso, que s'ha confeccionat enguany per poder col·locar el borrelicà de Sant Pere. El senyor arquebisbe està incensant la imatge, i l'orgue, el mestre Albert Galzerà, està sonant la marxa de processó, que és el que estarien tocant els gegants i tot el seguici per acompanyar Sant Pere. En aquests moments estem vivint com si estiguéssim sortint a Sant Pere. Estem preparant la processó. El diaca, mossèn Robert Ottawa, el dia 12 s'ha ordenat per venir a la catedral de Tarragona a les 6 de la tarda. Diaca adscrit a la parròquia de Sant Pere i de la Puríssima Sang. Agafa a poc, com va fer ahir, el borreliquiari i el dipositarà damunt de la carrossa. L'estan ajudant, tant el senyor arquebisbe com el mossèn Estanis, perquè pesa molt. Pesa molt, i a part no està pensada per ser portada a mà, està pensada per ser sempre entronitzada. És que són temps estranys. Són temps estranys. I la peça, veieu amb quina solemnitat l'està col·locant. A més, és un element petitó, no és excessivament gran, diguem. No, és molt petit, no té il·luminació, no té uns llums com l'altre. Veiem tots els fotògrafs tots aquí preparats per immortalitzar un moment històric que és únic. El senyor arquebisbe, com podem veure, ja porta una de les capes pluvials de l'Eterna, que el podem veure tant avui com el divendres sant, en la processó del Sant Enterrament, quan l'Eterna de la Prioral de Sant Pere tanca la presidència eclesiàstica amb la processó que organitza el divendres sant, la Real Congregació, a la sala d'enterrament. Les podem veure aquestes capes pluvials vermelles, el divendres sant, que també és color litúrgic, el vermell, i avui. Dues jornades que al cap i a la fi són importants dins del calendari catòlic. Són molt importants. I en aquest moment agafem, se l'ha posat damunt de la casulla, com veiem,
com la processó no es pot fer amb la, desenvolupar-la com s'hauria de fer, no portaran les tres casulles, a les tres capes pluvials que acompanyaria la terna. N'hi ha sol el senyor arcabisbe, veiem també les masses aquí al fons, sí. I la bandera de la ciutat. La bandera de la ciutat ens simbolitza que tot Reus està aquí. Les masses i el consistori, veiem l'Albert Galzerà també, amb aquest grup de músics, també interpretant la marxa. O sigui, estem sentint la processó. Si tanquéssim els ulls, veuríem la processó començar a desfilar, poquet a poquet. Doncs, si li sembla, l'escoltem i tanquem els ulls, a veure si ho podem sentir així. Veiem com ara mateix el bus de Sant Pere arriba a la porta de l'església de la Prioral. Què passarà? Està quasi al final, està just fins al fons, sota el cor d'entrada. Haurà de parar. En aquest moment hem vist la processó formada, presidida per la relíquia de Sant Pere, sí. I també pel senyor que es veiés. En aquest moment, quan arribi aquí a la porta... Portes obertes. Portes obertes de bat a bat la Prioral perquè tota la ciutat de Reus pugui veure. Sant Pere no pot beneir, no és com el Santíssim, però podem venerar l'imatge de Sant Pere, podem venerar. I la ciutat li oferirà una tronada aèria, que és la sorpresa que havia preparada. Tindrà tronada, Sant Pere. L'escoltem en res.
ciutat que vos, sinó no vos ha... nostra ciutat. Senyor Jesucrist, per la intercessió dels apòstols, per el beneïu la ciutat i el món. Beneïu tota l'Església edificada en la roca de la fe. Beneïu tota l'Església allà on l'Església viu, en els països més pobres de la Terra, a l'Amazònia, a l'Àfrica, a l'Àsia, que sàpiga acompanyar i esclar el dolor del món. Beneïu el nostre arquebisbe, que l'any passat Estàvem escoltant ara mateix a mossèn Rafael Serra de Cambrils, que avui justament doncs, també celebra Sant Pere. Què està fent exactament, Antoni? Estem fent com Sant Pere, estem fent una pregària encomanant la nostra ciutat a Sant Pere, que també a través de la intercessió de Sant Pere podem encomanar. Igual com demanem la intercessió dels sants o de la Mare de Déu, davant de Déu també suposo perquè cuida la pandèmia i perquè protegeixi la ciutat. En aquests moments les portes s'han obert, el reliquiari no ha sortit al carrer. Cosa curiosa, que no es mou de dins a la prioral. No pot sortir i a més no pot venir. Nosaltres podem venerar la imatge. Sí. Els sants, la Mare de Déu, els venerem, no els adorem, sols adorem a Déu. Per això el dia Corpus, el divendres sant, el Sant Crist del Sant pot donar les tres gràcies i pot venir. Sant Pere no pot venir. És una cosa litúrgica. Però nosaltres podem venerar-lo. I en aquest moment s'ha fet la pregària perquè la ciutat de Reus pogués veure. Quin és el següent pas ara? Doncs deu estar a punt d'encendre's la tronada que se li encendrà en honor de Sant Pere. La sentim, de fet. Se sent? Perfecte. Thank you.
Doncs acabem de veure aquesta tronada aèria, que a la vegada també hi havia aquestes campanes al vol. Estàvem en aquests moments el mateix que passa un dia a Sant Pere. Les campanes al vol estan anunciant, amb aquest tot de festa, que Sant Pere és al carrer, el nostre Sant Patró és al carrer. Tot i que no hi sigui. Encara que no hi sigui, però ha arribat just on podia arribar. I les salves que acompanyen tota la processó i l'esclat final de festa, que és el moment àlgid, quan torna, Reus té dos moments àlgids a la processó. Quan Sant Pere arriba a la plaça i li encerem la tronada, i quan torna a entrar a la prioral. I en aquests moments ho han agrupat tot. I ara els músics tornen a sonar la música, torna a sonar la música tradicional dels elements, continua la processó, ara giraran la imatge i retornarà per fer els ritus de tornar a guardar fins d'aquí 52 setmanes, 364 dies. Quan el dilluns 28 de juny de l'any 2021, tornarem a obrir la urna i tornarem a treure Sant Pere. Per això encara queda un any. Mentrestant, gaudim d'aquesta festa major. I tant, ens queda aquesta festa major adaptada, un any doncs, que ha hagut de readaptar-se a causa i per culpa d'aquesta pandèmia del coronavirus, però que de totes maneres, com dèiem, hem acabat celebrant un Sant Pere diferent, però com dèiem també, s'ha acabat fent d'una manera atípica i veiem ara com el bus de Sant Pere torna ja girat i torna cap al lloc on li toca. En aquest moment ja hauria entrat, si fos un any normal, i hauria deixat el talam, s'hauria quedat a fora, hi hauria hagut una pluja de flors durant tot el recorregut com hi ha, enguany hi ha hagut la pluja de pètals, però Sant Pere està entrant solemnament, a poc, fins al presbiteri, que és el que ara serà el final de la processó. De totes maneres, recordem que després d'aquest programa viurem el fi de festa. El que fem abans de tot plegat és escoltar els músics com fan aquesta música tradicional. Thank you.
Doncs hem pogut seguir com el mestre Albert Galzerà ha fet sonar totes les melodies d'aquesta festa major nostra, de tot el seguici festiu, i en aquest moment Sant Pere ha estat, el borreliqueri ha estat incensat pel senyor arquebisbe i procediran a poder-ne fer la veneració i tornar-lo a guardar fins a l'any vinent. Són els últims minuts d'aquesta missa concelebrada en aquest any atípic, en aquest any que l'arquebisbe Monsenyor Joan Planelles ha oficiat un ofici diferent en el qual no hi ha faltat una professor, encara que hagi estat diferent. Com bé deia ara l'Antoni Olmos, doncs també han pogut sentir la música adaptada de diferents balls que formen part del seguici festiu i veiem ara com s'ultimen els últims detalls per donar per acabada aquesta missa, Antoni. La missa pròpiament ha finalitzat, sí. Ara estem al final de la processó i en aquest moment mossèn Robert, el diaca inscrit a la parròquia de Sant Pere i de la Puríssima Sang, agafa el borreliquiari. El problema és del bus és que no està preparat per portar-lo a mà. Pesa molt. S'ha de ser fort, doncs. S'ha de ser fort i pesa molt. I en aquests moments sonen els goigs de Sant Pere. Els escoltem? Escoltem. Escoltem-los. Pot veure com hem tancat el borreliquiari fins l'any que ve i les tres claus han estat repartides. S'ha entregat al senyor arquebisbe, ha entregat una clau al senyor alcalde i n'ha entregat una altra a mossèn Rafael Serra, representant els preveres, s'ha quedat la que quedarà el senyor prior, que ara li lliurarà perquè la pugui guardar. Per tant, la festa en aquest moment ha finalitzat. Ahir, fa 23 hores, vam obrir l'urna. Avui, ara, l'acabem de tancar. És un moment emotiu. Tothom ha vist ara que estava aplaudint i que estava vivint un moment diferent, no? Un moment molt important per nosaltres, pels reusencs, perquè estem aquí veient, com està anant una festa major molt diferent, s'ha pogut realitzar.
l'hem pogut realitzar i estem tots molt contents, amb totes les dificultats que ha tingut. Amb tots els peròs, podríem dir, no? Amb tots els peròs, amb tota la gent que haurien vingut de ser i malauradament ja no els tenim entre nosaltres. Sí. Són i són. Però com sempre diuen uns bons amics de casa, Sant Pere ha acabat, però tornarà. Per tant, l'any que ve, si Déu vol, d'aquí 52 setmanes justes, ens tornem a trobar a les 9 de la nit, a les solemnes completes, per poder obrir una altra vegada l'urna i poder tornar a fer festa major a Reus. De fet, ha aparegut una pancarta a la plaça del Mercadal aquesta tarda que ho deia, ho tornarem a fer. Una mica ve amb aquesta idea, també, no? La nostra ciutadania pot superar moltes dificultats. Aquesta ens semblava impossible celebrar-ho, i ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit, hem aconseguit fer festa major. Vosaltres. Inclineu-vos per a rebre la benedicció. Que us beneeixi Déu omnipotent, que us ha fet forts en la confessió de Sant Pere i per ella us ha fonamentat en la solidesa de la fe de l'Església. Amén. Que instruïts amb la predicació infatigable de Sant Pau, aprengueu amb el seu exemple a guanyar per Crist els germans. Amén. Que la intercessió de Sant Pere, a qui Crist confia el poder de les claus, i la de Sant Pau, a qui confia el ministeri de la paraula, us condueixin a aquella pàtria a la qual varen arribar feliçment l'un per la creu i l'altre per l'espasa. Amén. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Arribem, doncs, amb aquest final d'aquest ofici, d'aquesta professó de Sant Pere, la qual han pogut seguir en directe des de Canal Reus, això sí, ben acompanyats amb l'Antoni Olmos, historiador i arxiver, en qui li demanem una mica el balanç. Quin és el balanç que fa d'aquesta missa i de la professó? Jo crec que ha estat un final de festa, un ofici solemne, concelebrat, i una professó molt lluïda. Degut les circumstàncies que teníem, com ens vèiem que no podíem sortir al carrer, Sant Pere ha pogut ser venerat, se li ha pogut dedicar, a part de les pregàries, una tronada aèria, unes salves aèries, les campanes han sonat, el seguici ha estat present en la música, hem pogut seguir tot el ritual, per tant ha anat, jo crec, molt bé, molt bé. Això sí, moltes ganes de tornar a la normalitat que teníem fins ara. Tots ne tenim ganes. Antoni Olmos, arxiver i historiador, que avui ha passat el dia de Sant Pere aquí amb nosaltres, estem molt agraïts que hagi vingut i li desitgem això, que hagi passat una bona festa major. Moltes gràcies, igualment. I sol recordar-vos que la nostra parròquia de Sant Pere, avui estem de festa major a Sant Pere, la setmana que ve, diumenge que ve, fem la festa major de la parròquia de la Puríssima Sang, amb la reinauguració de la campana, del campanar, que estava fa 15 anys que no sonava. I el dia 12, o sigui, són 3 diumenges seguits, 3 caps de setmana seguits, mossèn Robert, el diaca que hem pogut veure que portava aquesta pesada imatge de Sant Pere, que mai i que avui l'ha tornat a guardar, s'ha ordenat prevere. Doncs ens ho apuntem a l'agenda, Antoni, moltíssimes gràcies. I des d'aquí arribem al punt final d'aquest programa especial, un programa que els hem ofert, com dèiem, en directe des de Canal Reus, com cada any ho hem fet, hem seguit la festa major de la manera que hem pogut i esperem que hagi arribat aquesta festa major, també aquest sentiment de festa major a casa seva. Nosaltres els hi agraïm la confiança a tot l'equip tècnic i humà de Canal Reus, els hi agraïm moltíssim que ens hagin obert les portes també de casa seva i desitgem que hagin passat una festa major de Sant Pere, molt feliç. Nosaltres el que fem és anar uns minuts a publicitat, però de seguida tornem amb el fi de festa de l'any 2019, de l'any passat. I és que Sant Pere ho reviurem amb nostàlgia, però també amb molta màgia. Gràcies i fins ben aviat.